tan clàssics. Fins que el teatre Palmira, on jo treballava, va ser ocupat per l'Estat Islàmic per a realitzar execucions. Més tard, al camp de refugiats de Lesbos, un dia em van demanar que interpretés alguna cosa per pujar la nit, ja que eixa mateixa nit podrien arribar els helicòpters de la policia grega i enviar-nos de nou cap a la frontera amb Turquia. Amb 4 cordes i 4 plàstics els vaig explicar una història que em venia a pèl. L'Odissea d'Homer. La història de l'heroi grec Ulisses, que al igual que nosaltres va haver de sofrir moltes penalitats. Però un heroi. La història de l'home de molts recursos que va anar errant durant molt de temps després d'assolar la sagrada ciutat de Troia. De Damasc a Atenes hi ha 1.848 quilòmetres. Els primers 1.500 els vaig fer en autobús, en cotxe, a peu. Els escassos 10 quilòmetres que separen el port d'Izmir de qualsevol illa grega els havia de fer necessàriament per mar, ja que la frontera amb Bulgària estava fortament custodiada. Vaig pagar 1.000 euros per un passatge en una llanxa pneumàtica amb capacitat per a 20 persones. N'eren més de 50. La meva dona i el meu fill es van quedar a Damasc a l'espera que jo pogués arribar a Atenes per a poder portar-los amb mi. A escassos 100 metres de la costa se'ns va apropar un vaixell grec amb gent amb pistoles i màscares i ens van aforar la mitja. La majoria van morir. Dones embarassades, xiquets. Jo vaig poder nedar fins a la costa, vaig passar la nit davant d'una foguera i a l'endemà vaig buscar el camp de refugiats de Lesbos. El meu nom és Rashid Abe Ali, però tothom em coneix per Odisseu. Tinc 43 anys. Estic atrapat en la frontera amb Turquia. No puc avançar i tampoc em deixen retrocedir. Fa 2 setmanes que no sé res de la meva dona i el meu fill. Tant de bo jo fos Ulisses, el rei d'Ítaca, l'heroi grec. Però no sóc un heroi. Només sóc un home corrent que vol viure amb la seva dona i la seva família. Ajudeu-me. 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 Ahí al sentimiento. Gràcies. Bé, ara vos explico això. Vale, entrenem la llum.